Només en aquests 3 anys hem desencallat la model i l'hem recuperat per la ciutat i ja està oberta. Ha fet possible que el metro arribi a la Marina, un deute històric de la ciutat. Més de 70.000 ciutadans i ciutadanes aïllades de la ciutat de Barcelona de manera injustificable. Glòries, una infraestructura importantíssima de ciutat que estava judicialitzada, es va resoldre el contacte i en un temps rapidíssim s'ha fet una nova licitació i les obres estan en marxa. L'Espai Barça, grandíssim equipament de ciutat. S'havien fet molts projectes que no havien reunit consens suficient i, en canvi, en aquest cas ho hem aconseguit i ens hem de felicitar tothom, perquè aquí molta gent hi ha treballat i ho ha fet possible. L'acord sobre terrasses, un altre tema que heredava del mandat anterior, que s'havia fet una normativa de terrasses inaplicable i que generava moltíssima polèmica. Hem aconseguit desbloquejar-ho i aprovar una nova normativa de terrasses, cosa que afecta a tots els barris i a tota la ciutat. I Sagrera, després de 4 anys bloquejat, i malgrat totes les dificultats polítiques s'ha aconseguit que torni a estar en marxa. Però no només hem desencallat temes històrics pendents, també estem parlant d'estratègies de transformació de la ciutat, i no de la ciutat en termes municipals, sinó de la ciutat real, la ciutat metropolitana. L'estratègia Besòs, que sabeu que és la zona més habitada de tota l'àrea metropolitana, però també la que tenia indicadors de major vulnerabilitat, havia estat invisibilitzada. La ciutat de Barcelona havia viscut d'esquenes al Besòs i, en canvi, des del primer inici del mandat se li va posar tota la centralitat, es va donar un nou impuls al Consorci del Besòs, i vull també agrair aquí la gran col·laboració que hi ha hagut entre alcaldesses, amb Badalona, amb Santa Coloma, amb Montcada, amb un alcalde, el de Sant Adrià, perquè efectivament hem fet política metropolitana de la bona, des de baix, per col·laborar i fer el millor possible per al territori compartit. No? Més recentment, amb Hospitalet i amb el Prat, presentàvem l'estratègia Llobregat, una estratègia també importantíssima, perquè si en l'àmbit Besòs el tema principal és social, en l'àmbit Llobregat tenim la principal plataforma econòmica no només de l'àrea metropolitana sinó del país, i hem aconseguit fer un acord amb una 30ena de projectes per donar un nou impuls, per actualitzar aquesta plataforma econòmica que ja de per si és potent, no? Té el port, té l'aeroport, té el Consorci de la Zona Franca, però tots aquests actors ens hem posat d'acord per donar un nou impuls amb sectors estratègics i també per donar un nou impuls en clau de sostenibilitat, en clau d'habitabilitat d'aquesta zona. Hem fet grans acords de ciutat amb el Port de Barcelona per reorganitzar els creuers, que és un tema que preocupa la ciutat, per guanyar molts metres d'espai ciutadà, d'espai lliure, i també amb el Port Olímpic, que era un equipament que va ser una conquesta, no?, del litoral i una conquesta del mar, però que havia entrat en decliu, i per tant entre tots li hem aconseguit donar un nou impuls per fer un nou pla d'actualització i de renovació del Port Olímpic. I a tot això, afegir plans que són del conjunt de la ciutat amb alguns dels temes més claus. Deixeu-me que destaqui, evidentment, el pla d'habitatge, un pla d'habitatge que fa que hi hagin 66 promocions de lloguer en marxa a Barcelona. Això és un punt d'inflexió en les polítiques d'habitatge a la ciutat, que era absolutament necessari perquè portem dècades d'endarreriment. Com ha de dir que ens vam trobar amb un parc públic de lloguer de 7.000 habitatges i que només amb 2 mandats volem pràcticament doblar aquest parc, no? Que efectivament Barcelona necessita encara més, perquè anem molt endarrerits en polítiques d'habitatge respecte a Europa, però no hi ha cap ciutat a l'Estat que estigui fent més en matèria d'habitatge que el que està fent ara mateix a Barcelona. I que, malauradament, s'ha de dir, no és una competència municipal, sinó que és una competència, en el cas de l'habitatge públic de la Generalitat, que a Barcelona la tenim compartida amb un consorci, que el 60% és responsable de la Generalitat, el 40% és responsable de l'Ajuntament, i que ara o d'ara pràcticament estem finançant en absoluta soledat. Per tant, necessitem que la Generalitat i l'Estat facin la seva part en aquesta matèria. La priorització dels barris que tenen majors indicadors de vulnerabilitat. I això no per fer una política assistencial, sinó també aquí per innovar. La innovació no ha de ser només una qüestió de l'àmbit empresarial o de l'àmbit científic. La innovació ha d'estar en totes les actuacions de l'administració pública. Una de les innovacions, que crec que l'àmbit social és molt necessària, és el pla de barris, no? Un pla de mandat, 150 milions d'euros, que arriben a tots els barris més vulnerables, però no ho fan de forma paternalista ni assistencial, sinó amb la idea d'activar el territori, d'empoderar-lo i fer que el territori agafi orgull de barri i desplegui totes les seves capacitats. En transport públic, un altre element clau, quan dèiem, per la vertebració de la ciutat, la cohesió social i per fer front a un dels problemes principals de la ciutat, que és la lluita contra el canvi climàtic i, en concret, contra la contaminació, hem incrementat un 250% la
inversió. O sigui, venim amb un problema de finançament heretat de 500 milions d'euros de forat en el transport públic, un tema de finançament que no està resolt i que crec que és un dels principals reptes que tenim a l'àrea metropolitana, no només a la ciutat de Barcelona, i en aquesta situació de dèficit de finançament històric arrossegat, el mandat anterior s'havia posat 0 euros en inversió per renovar la flota. Nosaltres hem incrementat un 250 la inversió, recuperant, per exemple, 20 línies de bus de barri o renovant la flota d'autobusos per posar autobusos híbrids, autobusos molt menys contaminants. La recuperació del verd urbà em sembla també que és una estratègia que ha començat aquest mandat, però que ha d'anar en els propers mandats, s'ha d'anar incrementant. Ens hem proposat com a mínim el 2030 tenir 165 hectàrees noves. Espanya anava a ser sancionada per la Unió Europea per incomplir els requisits en matèria de lluita contra la contaminació i s'ha salvat de la multa gràcies a les polítiques valentes i innovadores de Madrid i Barcelona.